Avui fem tarda familiar. I farem una marató amb tots els capítols que hi han sortit de la sèrie que protagonitzo. Els vaig posant a la tele. Para un moment que estan trucant. Posa els manos libres. Ja ho he fet. Hola, Pau, crec que he fet un disbarat. La tele no funciona. Com l'arreglé? Ara baixo, mama. Ja funciona. Oh, ja puc veure Mares per sempre. ¿Por qué no funcionava? Perquè no estava connectat a la corrent. Podem tornar a casa? Marxem. Tornem a posar la sèrie? Ara qui truca? És la teva germana. Hola Jordi, tinc plans i avui no em puc quedar amb la Sara. Us la podeu quedar vosaltres? Si la baixes a casa... Hola i benvinguts al canal de la Loli. Avui estic amb la Flora, la Conchi, el Carles i la Melciora. A mi deixeu-me en pau. Bueno, sense la Melciora. Hem fet un repte d'agafar unes paperetes i fer el que posi en ella. M'he de menjar 10 pebrots picants. Comencem! No t'ha passat res? Tinc 70 anys i els 5 sentits atrofiats. El gust no és l'excepció. Us deixo aquí a la Sara. Mirem la meva sèrie. La poso. Trucan. Hola, soy Cassandra de Móvil Stars. Les llamaba para preguntar si les sería nuestra nueva. No vull comprar res, gràcies. Ara sí. No l'agafis. Digui? Ja? No, s'ha equivocat. Ah, m'he equivocat, doncs aprofito per fer un spam del meu canal Pau Sánchez Ruiz Bazán. Doneu-li like i subscriviu-vos. Adeu. Ara sí. A mi m'ha tocat fer una broma telefònica. Està donant senyal. Ja n'hi ha prou. Estem intentant tenir una tarda familiar. Deixeu de trucar-nos ja! Crec que he perdut el repte.